El municipi de Santanyí recupera a poc la normalitat després que hi caigueren més de 150 litres en poques hores. Els efectes encara es noten a la platja de Samarador. Les torrentades i inundacions obligaren a tallar fins a 5 trams de carretera al sud i al nord de Mallorca. L'AEMET ha desactivat tots els avisos per fortes pluges a les Balears. Bon dia. El proper Consell de Govern del dia 4 d'octubre té previst aprovar el Pla Director de l'Hospital de Manacor, un projecte de millora i ampliació del centre que té un cost de més de 76 milions. Les obres tenen previst començar aquest mes d'octubre i duraran 4 anys. Els darrers detalls d'aquest projecte sanitari s'han desvetllat avui. L'Hospital de Manacor atén més de 150.000 usuaris de la comarca. Les obres s'han declarat d'interès autonòmic. I nous efectes del boom immobiliari a Mallorca. Una associació veïnal de Gènova, a Palma, es queixa per la multiplicació d'obres al barri. Sí, un espai fins ara poc urbanitzat i que està a la llista de preferències del mercat del luxe. L'associació de veïns denuncia mobilitzacions per unes promocions que encara no disposen de sanejament ni tampoc d'infraestructures. Els veïnats de les urbanitzacions pròximes a la planta de triatge de Canaputxa denuncien una pudor insuportable amb l'origen en el tractament dels llots i residus orgànics. Mentre el Consell d'Eivissa cerca solucions, els afectats han hagut de passar l'estiu a les finestres tancades o posar aparells d'aire condicionat. Aquest és l'ambient a la concentració davant el Consolat Italià de Barcelona en protesta per la detenció de Carles Puigdemont a Sardenya. L'arrest de l'expresident català respon a una ordre del Tribunal Suprem que demana a les autoritats italianes que el lliurin a Espanya. Puigdemont ha recorregut contra la detenció i el govern de Sánchez diu que s'ha de sotmetre a la justícia espanyola. Palma ha iniciat la recuperació d'un dels edificis amb més personalitat de la barriada de la Soledat. Després de 50 anys tancada, comença la reconversió de la fàbrica de teixits de Can Ribes i un equip d'IV3 ha estat el primer en entrar-hi. El projecte de reforma preveu preservar l'antiga nau industrial i la xamanea. Abans d'iniciar les tasques de rehabilitació, s'han tret 9 camions plens de brutó i residus. D'aquí un any, Can Ribes acollirà un centre cultural enfocat al circ. El camí de l'escola és un documental realitzat pel Fons Menorquí de Cooperació que compara les realitats dels infants de Ferreries i Tepalneca, un poble de Nicaragua. El rodatge, iniciat l'any 2007, conclou el 2018, quan els protagonistes ja són adults. L'any 2007, Toni Catany partia cap a l'Àfrica per fer retrats amb els quals il·lustrar el llibre Visions de Tiraldo Blanc. Les imatges captades per aquell treball i el procés creatiu del fotògraf mallorquí són objecte ara de l'exposició titulada El rei d'Etiòpia. Es podrà visitar el claustre de Sant Bonaventura de Llucmajor.